Té la paraula l'honorable senyora vicepresidenta del Govern. Sí, gràcies, presidenta. Senyores i senyors diputats, senyora Bonés, segurament m'hauré expressat no gaire bé, no? Perquè no m'agradaria que me l'interpretés. Jo no he volgut deixar en cap cas que vostè pensés que renunciem des del govern a consultar res des del govern de la Generalitat. En tot cas, entendrà que les prioritats del que cal consultar doncs ho fixem des del govern. Segur que hi ha moltes coses. El que cal és tenir els instruments que facin possibles que es pugui consultar. I vostè ho sap, que la Llei Orgànica 2/1980, regulació de les diferents modalitats de referèndum, remet a la legislació local, la regulació de les consultes que puguin fer els ajuntaments, i també en aquest àmbit també cal que haguem de negociar amb l'Estat un afegit en aquesta llei, no? Un afegit que ens faci referència concreta als referèndums autonòmics, en el mateix sentit que ho fan els referèndums locals. Per tant, no pateixi que serem exigents en aquest sentit, en tot lloc i en tot moment. I per tant, li reitero el que he dit abans, per tant, que serem totalment... la voluntat és de desplegar al màxim l'article 122, perquè és cert que en aquest moment hi ha moltes de les seves potencialitats que no estan desplegades i, per tant, en aquest sentit, hi ha competències de les quals no disposem d'un marc normatiu i legal apropiat. I, per tant, no només per la via de les urnes, sinó que hem de ser capaços, a més, de desplegar, com deia abans, una llei que apropi al màxim la política als ciutadans i que els faci participar. Que els faci participar i que, a més, siguin actius en la política. Per tant, participació, participació i participació. Aquest és el nostre principi i aquest és el principi que en definitiva acaba fent gran una democràcia i és un principi que ens enforteix com a país. Aquí doncs sí que li demanem la màxima col·laboració per tal que aquest compromís que ha pres el govern de la Generalitat doncs compti a més amb el màxim suport d'aquest Parlament, que espero que així sigui, i compti amb el recolzament del seu grup parlamentari. Gràcies.